L'ANC Pla de l'Estany vol ser present a la manifestació que s'ha convocat pel proper 2 de juliol a Estrasburg i l'Assemblea Nacional Catalana ja ha posat a la venda els tiquets d'autobús per viatjar fins a la capital europea. Es tracta d'una mobilització convocada pel Consell per la República, coincidint amb la sessió constitutiva del Parlament Europeu. L'objectiu és demanar que no es veti Carles Puigdemont, Toni Comín i Oriol Junqueras com a eurodiputats, que han rebut el suport de més de 2 milions de ciutadans que els van votar. La manifestació servirà també per exigir a l'Estat espanyol que alliberi els dirigents independentistes a la presó, seguint la resolució del grup de treball de detencions arbitràries del Comitè de Drets Humans de la ONU. Aquesta serà la tercera manifestació fora dels països catalans que s'organitzen des de Catalunya. El desembre de 2017, unes 45.000 persones van manifestar-se a Brussel·les. De moment no se sap si la concentració serà al matí o a la tarda ni on es farà. És per això que l'hora de convocatòria serà a les 8 del matí del dimarts 2 de juliol i s'allargarà durant tot el dia fins a les 7 de la tarda. Des de Banyoles està previst que els autobusos surtin el dilluns dia 1 a les 6 de la tarda i l'arribada prevista a Estrasburg, que és l'endemà, a les 9 del matí. La tornada serà el mateix dia 2 pels vols de les 7 de la tarda per arribar a Banyoles el dimecres sobre les 10 del matí. El preu del tiquet és de 90 euros i només inclou el trajecte en autobús. Els bitllets es poden comprar al bar La Patagònia.